Som al davant de Cal Ros. Originàriament, la casa que teniu davant vostre, a l'altre costat del riu, ocupava tot el carrer de cantonada a cantonada. A Porrera podem comptabilitzar fins a 16 grans cases de diferents èpoques que tenen entre 400 i 800 metres quadrats per planta i diversos pisos. Cada casa tenia el seu pou i la seva mina d'aigua per autoabastir-se. També zones destinades al servei, a magatzem de productes del camp i cups per a l'elaboració i la guarda del vi, a més d'amples sales per a l'esbarjo i les relacions socials. Actualment, la majoria d'aquestes cases estan dividides i habitades per diverses famílies. Als baixos d'aquest edifici s'hi troba el celler Joan Simó i a la façana podeu observar un dels rellotges de sol de Porrera. El 1840, per iniciativa d'un dels hereus d'una gran casa de Porrera i assessorats per autoritats de tendències modernistes, es va fer el primer rellotge de sol. Els veïns, que no van voler ser menys, per igualar o superar el prestigi que els conferia, també es van fer pintar un rellotge a la façana. Actualment se'n conserven 14, que estan restaurats i configuren la ruta de rellotges de sol de Porrera. Aquesta plaça, juntament amb la de l'església, són encara ara els testimonis constants de l'activitat popular de Porrera, on als vespres d'estiu la gent s'asseu a fer-la petar a la fresca, on es fan les cucanyes de festa major i on es concentren els gegants, les gralles i els timbals. Aquí també es fa el Tasta Porrera, una bonica jornada en la que els cellers de Porrera ofereixen els seus vins i els restaurants els seus plats. El proper codi és a l'est, al Pont Vell.